Col·legi Carmelites. Creixem junts. De menuts a majors, infantil, primària i ESO. Comencem els primers passos. Quin horatge fa? Les nostres primeres obres d'art. Disposem d'aula matinera i infermeria escolar. Cuinem ací i cuinem saludable. Jugant tots junts, fem col·legi. Compartint i fent família. Vivint experiències com Erasmus Plus i Twinning, treballant per projectes, noves tecnologies i ferramentes iPad. Carmelites, la combinació perfecta entre tradició i innovació educativa. Carmelites, educant la ment i el cor. Ja estem en la recta final per a les falles i com cada any en la Barraca Fallera trobaràs tots els accessoris i complements necessaris per a completar la teua indumentària regional, tant de dona com d'home. I és que amb més de 50 anys de tradició i experiència, la Barraca Fallera continua oferint-te una àmplia gamma de productes dels millors artesans de la nostra comunitat. Vine, visita'ns i gaudix d'un món d'indumentària amb la Barraca Fallera al carrer Sant Francesc de Borja de Gandia. Ah, i recorda, al fer les teues compres tindràs pàrquing gratuït al pàrquing del Serpis o de la plaça Prado. ¿Sabías que la mayor empresa fabricante de hornos de leña tradicionales está en el Real de Gandía? Si quieres disfrutar del auténtico sabor de la cocina tradicional, entonces necesitas un horno de leña de Hornos de Leña. Fabricamos hornos de leña para particulares y profesionales de forma totalmente artesanal con características que los hacen únicos. Además, ofrecemos nuestra amplia gama de hornos de leña, los mejores accesorios para aprovechar al máximo tu horno y mucho más. Y no te pierdas nuestras increíbles barbacoas de obra para que disfrutes al máximo de tu terraza o jardín este verano. Es hora de cumplir el sueño de tener un horno de leña tradicional. Te esperamos en nuestra fábrica en Real de Gandía, en el mismo polígono del Real, y puedes visitar nuestra web hornosdeleña.com. No dejes pasar esta oportunidad de hacerte con tu horno de leña o barbacoa. Hornos de Leña, cerca de ti. Trisema Joyeros. Somos la primera compraventa que abrió en Gandía. Años de experiencia nos avalan. Compramos y vendemos oro y plata tanto nuevo como de segunda mano. Tasamos y compramos joyas. También existe la opción de recomprar sus joyas y poder recuperarlas en caso de tener un imprevisto y necesitar efectivo. Disponemos de taller propio. Hacemos diseños personalizados y arreglamos sus joyas deterioradas o rotas. No dude en visitarnos. Le asesoraremos en lo que necesite. Su satisfacción, nuestro compromiso. ¿Quieres sacarte el carnet de conducir? En Autoescuela Marcos lo tienes fácil. Tenemos todos los permisos de conducción con los mejores precios. Permisos con todo tipo de motocicletas, coche, camión, tráiler y autobús. Ven a conocernos y disfruta además de tus tests online. Y si eres conductor profesional, en Autoescuela Marcos tenemos todos los cursos que necesitas para el desarrollo de tu profesión. Cursos CAP y ADR, tanto para la obtención como la renovación. Todos los meses. Cursos bonificables para las empresas. Recuperación de puntos. Carretillas elevadoras. Autoescuela Marcos. Abad Sola 45, Gandía, 96-286-9878, info@autoescuelamarcos.com. Fontanería Baldo. Nos dedicamos a los servicios del hogar. Fontanería, albañilería, pintura, etc. Realizamos reformas de baños y cocinas. Instalaciones de gas. Financiamos hasta un año sin intereses. Exposición de más de 300 metros cuadrados ubicada en la avenida de Valencia 66, Gandía. Teléfono 96-295-1218. contacto@fontaneriabaldo.com. Somos lo que estás buscando. Martí Indumentària. Marquem la diferència. Proinveni. Venta, alquiler y reparación de herramientas y maquinaria para el sector de la construcción. Somos expertos en la reparación de toda clase de maquinaria de la construcción y obra pública. Trabajamos con las mejores marcas.
Ikoki, Husqvarna y Ayerbe, entre otras. Proinveni, con atención máxima a nuestros clientes profesionales. Atención personalizada. Polígono Industrial Almoines. Visita nuestra nueva página web, www.proinveni.com. Empresa desde 1995. Proinveni, patrocinador oficial del Unitspel Basket Gandía. Empresa de reformas y multiservicios con más de 20 años de experiencia. Convertimos sus proyectos en realidad con soluciones rápidas y eficientes, brindando atención personalizada y profesional desde el primer contacto hasta la finalización. Ofrecemos servicios integrales de mantenimiento, reparación y reforma del hogar. Además de colaborar con seguros del hogar, entidades financieras y comunidades de propietarios. Confíe en nosotros para hacer realidad sus ideas de forma cómoda y satisfactoria. Mifer Auto, tu concesionario SEAT en la Safor, te invita a visitar sus instalaciones donde nuestros asesores te sacarán de dudas. Gasolina o diésel, híbrido o eléctrico. Ahora podrás elegir también tu Cupra y conduce a otro nivel. Mifer Auto, comprometido con la movilidad, mantendrá a punto tu SEAT o Cupra porque somos taller oficial. Estamos donde siempre, en Gandía, Polígono Alcodar. Acércate y comprobarás todas las novedades, también en seminuevos. Bona nit, benvinguts i benvingudes a les finals de Truc Absolut Femení entre els equips del Grau i Mercat. Ara mateix els equips que van a participar en esta primera de les finals que avui anem a oferir-los en directe per Telesafor des del Museu. Per la falla del Grau. Un acte que comença ara mateix, encara que la vesprada ja ha sigut intensa sí, en aquest espai, perquè s'acaben de lliurar tots els banderins dels Jocs Fallers, de les distintes competicions i modalitats, i ara és el moment de la presentació de les finalistes. Recordem, la final femenina que enguany la jugaran la Falla del Grau i la Falla del Mercat. Esta retransmissió que va a comptar amb els comentaris de les nostres expertes, totes elles jugadores acreditades, jugadores de Truc, amb les que anem a tractar d'entendre millor la partida i també fins i tot d'aprendre un poc més a jugar al Truc. Per exemple, així tinc a Lourdes Femení. Hola, Lourdes, bona nit. Hola, bona nit. Moltes gràcies per sumar-te a esta retransmissió, expectant, no?, de cara a esta final. Sí, ho veurem. Ves pensant qui creus que pot guanyar, que ara després te ho pregunte, però deixa'm que primer presente també a una experta trucadora de Gandia i de la Safor, Paqui Cardona. Molt bona nit. Molt bona nit. Paqui Cardona, de Corea. Trucadora des de quin any? Des de 1979. O sigui, que imagines les partides que han pogut guanyar Paqui i també les que ha perdut, perquè en el Truc es passa molt això. De tot han passat. Bueno, doncs pues ves pensant també qui creus que pot guanyar esta final, perquè primer també vull presentar a Raquel Castellà. Hola, Raquel, bona nit. Bona nit. Raquel també és de la Falla Beniopa, igual que Lourdes, i és també una trucadora que també ha arribat a jugar una final, no? Sí, una. Ha jugat una i la van guanyar. O sigui que ja pots acumular un títol de campiona de Truc, igual que Lourdes. Lourdes és la que en té dos, no? Sí, dos. Dos guanyades. Dos guanyades. I quantes finals has jugat? Pues tres segur. O sigui que m'imagines l'experiència de les nostres comentaristes que fins i tot arriben a oblidar-se ja de les finals. Jo em pensava que això no s'oblidava mai. Paqui, tu te'n recordes de quantes finals has jugat? Sí, jo n'he jugat 8. 8 finals? 8. I quantes finals has guanyat? Quantes vegades has aconseguit el que ara voldrien Falla Grau o Falla Mercat? Jo estic desvenida perquè m'ha quedat en segon lloc, subcampiona, 8 anys. I així no sempre tinc l'esperança de plegar, de jugar i guanyar la final. A veure, has jugat 8 finals i les 8 no les has guanyat. No les ha guanyat. A veure, les semifinals les guanyen totes. I després què passa el dia de la final? Pues
Les cartes. Les cartes. Ja ho veuràs. És el que té el truc, que no és només saber, també les cartes han de vindre de cara, o no, Lourdes, tu què creus? Sí, puc confirmar que les cartes en una final juguen molt. Bueno, pues ahí está Marta Lozano i Daniela Serralta entrant amb Adrià Vila, el regidor delegat de Falles, i Telmo Gadé, el president de la Federació de Falles de Gandia, fent acte d'aparició també en este museu faller. Són els protocols de litúrgia prèvia. Ahir les jugadores estan molt nervioses en este moment. A veure... N'hi ha voltes que sí, però a què, Lourdes, a què voltes que no? No, una vegada se senten en taula, els nervis se'n van. No. A passar-se no. Un dia, no. Sí. Però, per exemple, ara mateix, els nervis són d'això, no? De que comença ja la partida, sí. I que s'obliden de tota aquesta parafernàlia. Exacte, és així. Perquè, en definitiva, les altres partides han sigut com tota la vida han jugat al truc, sentar-te i començar a jugar. No, però això també és bonico, eh? Sí. El convoy, sí. L'entrega de regalets i de... Sí. Ara se fa l'intercanvi, no? Sí, expliqueu-me, què és el protocol habitual? Fem un intercanvi de regals, que solen quedar d'acord en la falla contrària, i així ens regalen el mateix, eh? I fem uns dinarets juntes i... Però el dinaret s'ha fet previ? Sí. Els homes són més gandulets. Els homes ho fan el mateix dia. Nosaltres sempre ho fem abans. I se'n recordeu, per exemple, dels regals que vos doneu? Que vos feu un detallet ahí? Avui hem donat vinet, molt bé. Perquè hi ha unes quantes que s'agrada el vinet, que jo ho sé. Arrima't el micròfon. Sí, arrima't el micròfon. Vosaltres el dimecres les xapetes. Molt bé. Les semifinals. Molt bé. Per cert, que vosaltres, Lourdes i Raquel, que estigueu en les semifinals. Sí. I no va aixir la cosa bé. No va aixir molt bé. Ara potser el que parlàvem, les cartes. Les cartes. Bueno, pues ja estan prenent possessió de seus llocs en la taula les jugadores de la final. Per exemple, Falla Mercat, que és la que defensa el títol perquè és la vigent campiona, l'any passat va guanyar en este campionat. També va guanyar el campionat en el 2019 i en el 2015. I en el 2020 va estar també en les semifinals, o sigui que la Falla Mercat té molt de predicament en el món del truc, no? Moltíssim. Sí. La donem com a favorita? Jo no, per no, això jo mateix? Jo no dono a favorita ninguna. A ninguna. Perquè jo, els dos equips saben jugar moltíssim. Molt. Tot pot passar. Depèn de les cartes. Ja comenceu mullant-se molt poc. Jo m'esperava que vos havia donat temps per a que seu pensareu. No, que... jo ho tinc clar. Mira, ara quan pegue unes quantes rodadetes les cartes ja te ho puc dir. Sí. Bueno, sí. Juguen Marilola, Dora i Maite per la Falla del Mercat, que crec que no són les mateixes jugadores de l'any passat, no? No, elles se ho tornen. Ara este any, l'any passat van jugar l'altre equip, que són tres, i este any juguen les altres tres. O sigui que se ho reparteixen, no? Se ho reparteixen. Dimarts unes, dijous unes altres. I un any unes altres. Perquè recordem que en l'equip del Mercat també està Àngeles, Gemma i Dolores Pozuelo. Sí. En la Falla del Grau juguen Natàlia Morell, Mari Carmen Perelló i Alicia Aparici. Parleu un poquet d'aquestes jugadores també, del que conegueu vosaltres. A veure, molt grans jugadores, Natàlia, sí. I Mari Carmen és la canya, en ella el pots morir de risas i en vas de juerga. Sí. I de veres, és que les sis, és que a mi em digueren, qui vols que guanyi, jo dic, que guanyi qui puga. Sí, jo també. Presumiu una partida igualada, o això tampoc és... És fàcil de pronosticar, vull dir, conforme les vegueu, serà una partida lenta, una partida que anirà ràpida? Jo dic un poc lenta, jo dic que sí. Jo sols les demane que siga una partida a 5 cames. A 5 cames? Sí. Ah, molt bé. Perquè 3-0 és horrible. Guanyes o perdes, és que no m'agrada. Sí. Sobretot perquè te'n vas de la partida, sí. No? Un poquet. No. Vore xoc. Bueno, pues, com podeu veure en la retrovisió d'enguany, hem innovat en aquests puntets de color. Mira, estan ara ja preparats per a veure qui... Vale. Fa el grau! I serà el grau qui començarà fent en esta final. I, per tant, això vol dir que ja arriba l'hora de la veritat. I comencem al torillo, com és habitual, en cada cama. El grau és qui fa.
en esta primera partida. ¿Vosaltres sou de les que si comença mal la partida se'n veniu avall o n'hi ha que...? Jo no. Jo tampoc. I Lourdes menos. Lourdes menos. Guanyi estava un poc així. Jo no. Envida Mercat, vol grau. Està en el Torillo ja. Se'n va del truc grau i guanya el lligat grau. Ni li l'ensenya perquè en té menys. Sí, sí, 31. Evidentment estava clar que el lligat era seu. Envida grau, no va al mercat. Se'n va del truc grau. De moment a lo segur. Envida el grau, va al mercat. La deixa passar, ha volgut, ho veurem. Se'n va del truc el grau. Guanya el lligat grau. En 25, eh? Se la deixa passar. És que moltes voltes, en 23-24, te'l deixes passar i el fas les dos pedretes, perquè l'altre no en té. Bueno, pues... Cinc rois del grau per tres del mercat. Això és el que ens ha deparat la primera ronda del Torillo. I, de moment, igualeta la cosa, eh? De moment, no van a fer molt més. No. Això hi ha consigna de no arriscar ahí el Torillo, de dir per a que la cama vaig al ritme? A veure, si tu entres molt mal... En vida mercat no val el grau. Truca mercat no val el grau. En vida grau. Bé mercat. Ara estan calladetes, eh? Sí. Truca mercat, val el grau i guanya el mercat. El doset. Que a ningú li agrada, a mi m'encanta, eh? Sí, el doset. Fa molt de paper. Ahí està Estela, que està fent de... En vida, el mercat, val el grau. La meva germana. Truca el mercat, ve grau, lligat, guanya el lligat, grau. En 23, veus? No, li ha trucat en un 4, eh? Maite. Sí. Bueno, pues... Lo he visto. 8 rois del grau per 8 del mercat. Més igualat no pot estar. No, a este pas... Esta primera cama, de moment... Van eixint les mentiretes ja. Ja, sí, no? Sí. Això agafeu matrícula, veritat. Quan te'n compten dos de mentires... Sí. Ja vos pensem, eh? A veure, en fas dos, te'n calles una, però... Ara estan molt sèries, les moltes. Sí, es nota molta tensió en esta primera final, no? En los rialleres, que són les 6. En vida grau, ve mercat. Sí, les dues, sí. Bueno, així està. Se'n va de truc mercat. No envida ningú. Truca grau. No vol. Se'n va al mercat. És que ho sabia. Que n'hi ha que en un 6 i un 7 vol. Sí. En vida grau no vol mercat. N'hi havia una sota, eh? Truca mercat. No vol. Bé grau. Dos rois del grau per 9 del mercat. Està allà puntet entre rabones el grau. I Mercat, que s'ha quedat ara un poquet relegat a tres pedretes, és important esta última ronda per a entrar molt igualats, no? Sí, a veure, si se'n van en tres més, ja és més difícil. Entonces ara tenen que apretar un poquet per a no se'n. Marca molt la forma de jugar, no? Sí. Ara el Mercat té que arriesgar i fer. Perquè vas arriesgant massa allà. El Mercat té que fer alguna cosa. Perquè no se'n vagi al grau, també. Però clar, depende. És el que té el truc, ja ho deia en la nostra promo. A veure, n'hi ha molta mentira, però... Dos i dos no són quatre. Envida mercat, ve grau. Última ronda del Torillo. Passa el que passa, ja segur que anem a bones.
truca Mercat, no vol grau. No vol grau. Veus, ja, ja en té dos. Ja està més igualada la cosa. En vida grau, no vol Mercat. Tema del truc grau. No, pues mira, pues la Maite no tenia res, li quedava un 4. Però claro. En vida mercat, B grau. Truca mercat, B grau. Però ja es quedava el rei i així ha quedat. Mira ara el que ha pintat. Pues ho ha salvat Mercat, que entra bones amb... Una bona del grau per dos bones del Mercat. Dos per una, o sigui que Mercat en esta última ronda ho ha igualat. Anem a totes. Dos Mercat, una el grau. I ara ja anem a bones. Ara comencem ja amb les senyes. I ara ve més partida i més partida. Sí, efectivament. A mi m'encanta, a totes. I és mà el grau. I continua la serietat. No es veig res, ni una senya. No pareixen elles, totes sèries. Natàlia, lo xerraora que és, callaeta. I Mari Carmen. Mari Carmen també. I la Maite, la meva Maite. Ai. Mercat, xua, les espassa. A fer la primera, no? Vale. Tireu a garantir la primera. 4, 4, 6, 6. A desfer-se de la carta més menuda. No envida a ningú. Fa la primera, Mercat. N'hi havia un 6 de copa ahir, que igual n'hi ha un lligat. Xua, dos de segon grau. Doncs pues n'hi havia un 28. Sí. Ah? No, sí que ha envidat algú, perquè hi ha 30. Mata de 3, Mercat. Jo no molesto. Clar, i era peu, no pot ser. Segur que hi hauria... El grau. Sí que l'ha envidat. I guanya el lligat, Mercat. Si no ho havien sentit. Sí, sí que n'hi havia lligat. Sí que n'hi havia lligat. Sí que ja havien envidat. Ens estranyava molt, perquè jo veia un 6 de copa. Era... Una bona del grau per 5 del Mercat. Bueno, pues el Mercat en les últimes dos... No, però claro, ara han agarrat 31 o l'altre... Sí. I per lo que han pintat ha sigut en bit només, no, bit, no ha hagut més. En bit i truc, que se n'han anat. Que estava per engolosir-se també amb els lligats que hi havia ahí. Sí, sí, per fer un torn en vidar o el que sigui. Sí, sí, per lo que han pintat és només en bit, o sigui, no... Sí, en bit i una del truc. I una de B del truc. Un 3, Maite. Es va, el grau, a grau. Ronda. El grau que en vida grau. Per a garantir la primera. No val el Mercat. Ha envidat el per grau primera, també? Per la primera, el grau. Jugueu 3 de segon i empata el grau també. Pues ja no pot. Se ja no va pot. Al Mercat. Bones cartes tenia el grau en esta mà, sí. Ah, bueno, estem veient tot, són cartes. És que... Sí, bones del Mercat, per 3 del grau. Trampa, però que és... No és la mateixa que la partida. Digam-ne. Ahir el jugues la partida, però és que ahir s'ha jugat la fila. Però sí que pot fer, però... De moment, estos dos... Estes dos pedretes que ha pintat ara el grau, pues, li permeten acostar-se en el marcador i igualar més esta primera cama de la final que disputen Grau i Mercat, final femenina de truc absolut, que està oferint-nos en directe Telesafor des del Museu Faller. És un dels moments més bonics també de l'any, i mira que hi ha moments bonics en l'exercici Faller, però este és molt especial, veritat, perquè se viu de manera molt especial, sobretot en les falles on el truc és molt important.
i pels les jugadores i els jugadors també, que mos agrada. És importantíssim. Hasta pels juvenils, els sèniors, per tot el món. I que és difícil arribar ara hasta allí. És prou difícil. Sí. I està molt xulo. A veure, arribar està guai. Ja guanyar-ho ja és el millor. Bueno, ja va en marxa esta nova ronda. Has de passar del mercat. Sí, sí, envida al mercat. Envida al mercat. No val grau. Tot el rato. No han volgut l'envit. A la primera, el mercat de les Maite, no? Tenia les d'espasa. No, no, no era Maite. Juga un 3 de segon, mercat, pues ja se'n va a grau. No pot, evidentment. Però si no té, no pot. És que el grau, si no té, no pot. A mi el que m'ha de portar és que quan estem cegues o quan tenim... La Natàlia ja està xerrant. 7 dones del mercat per 3 del grau. El mercat que pren l'avantatge de 4 comença a separar-se ahir. Ahir n'hi ha que fer alguna cosa, no?, perquè no se'n vagin molt més. Doncs pues claro que sí. S'impinten. Torneu a envidar o tireu una falta. Ara és quan ja començarà el moment d'arriscar un poquet perquè no se'n vagin molt més. Ara encara poden aguantar. Però si pinten 2-3 pedretes més ja... Ja tens que fer algo. Encara que t'agarren. Ara aguantaran un poquet, sí. I també les que van davant saben que pot ser mentira o no. Bueno, pues ara està obrint el grau. Les tres estrelles que porten suen a pèl perquè han guanyat tres finals. Sí. Com les toc, del mercat. Que sí, com porten tres. Com les este seleccions si en el futbol les que no porten. Se farien una altra estrella. M'ho va dir Maite Migueles. En vida grau. En vida té el grau. Sí, sí. No va al mercat. I això que el mercat havia eixit en un 6 de basto, eh? Però bueno, sí, també és de veres que estava el 5 de basto al costat. O sigui que... I en part de mercat. Ui. Ben pardada, eh? Jo en 3 de segon grau. Ara guanya qui tinga la carta més alta. Sí. Truca a mercat. El mercat que li posa tensió. Clar, el mercat en parda. No vol grau. El mercat és. Si és el mercat el que ha empardat, evidentment, ha de tindre carta, clar. És que té, és segur. I ahir s'ha de trucar, encara que no la tingues, no? Si ja s'ha empardat, també pot ser estratègia. També pot ser estratègia, però per això t'esperes a l'última. Entonces, com era la que era semipeu, és que la tenia la semipeu. 8 vores del mercat per 4 del grau. La fitxeta ja sense anar, aquesta fitxeta emborcat, però que visualment... No, però va bé, eh? Molt bé, molt bé. Clar que sí, així ja sabem qui és peu, qui està jugant. En definitiva, es tracta de que no només disfruten els que saben de trucs, sinó si podem algú ensenyar-se... Per les mans està donant Mari Carmen, del grau. Però com els nostres espectadors no arriben a aquesta especialització, per això... Jo per les mans ho sé. Natàlia, es posa les ulleres, sí. Favore bé. Bueno, pues el mercat està 4 pedres per dalt, eh? Sí. I estem ja en 8 bones. Esta mà és molt important ja. Juguen totes a peu. Bueno, mercat, clavant dos. Poca cosa. Alguna carta més alta veurem en esta primera ronda. Sí, segur. Pues mira, de moment un 5. 2-4 és un 5. De moment mana un 2. Ui. No envida ningú, de moment. A veure grau. No envida pues ningú. Tampoc no envida grau. Ningú i ho deixen en el 2? Què cosa més rara. I en el 2... S'han quedat totes dins? O n'hi ha que t'has d'espasa allà de bastos? Ara hi seran de dubtes. Posa un 3. Algo raro. Sí. No se'n va. No n'hi havia res. No n'hi havia res. Estava el 2 i el 3, eh? Mare. Però i no sé jo si algun lligat s'ha amagat. Jo haver posat el 3. Jo haver anat al 3. Però bueno, cada un jugava d'una manera. Perquè a més el 2 ha sigut cara a tots. 4 bones del grau per 9 del mercat. I l'estrany ha sigut que el 2 s'ha presentat molt prompte, que anava cara a tots. Però li ha dit bé, 9 pedres per a mercat, 4 per al grau. El grau ha de fer alguna cosa allà. La falta. L'hauria.
Jo l'he feta, en finals. Si vas a Aixina, la falta. Igual estan esperant, a veure. Qui és mai en esta ronda? Crec que és Mercat, no? Sí, Mercat. Juguen a peu. El Mercat clava un 3 i mata de manilla d'oros Grau. En vida Mercat. En vida Mercat. Ve Grau. És raro que el Grau no estiga tirant la falta ja. I ese és el que he guardat el silenci a postes perquè pensava que anava a entrar en la falta. Però mira, té 31. Sí, sí, saber acabar la cama. A veure, quin dia... O tenen bon truc ara. Sí, no, o també la sensació... Paso 3 de segon Mercat. Truca Grau. Se'n va al Mercat. Se'n va al Mercat. Una pedeta per a cada un, així no li va la, al Grau. Bueno, per a poder remuntar, de moment no li va. És la primera cama, efectivament. Sí, van el del Grau per 10 del Mercat. Estem ja en aquest moment en el que pot acabar-se la, la cama en esta ronda. I ara ja sí que està obligat a voler... Ara sí que fan la falta, mira que t'ho dic jo. Ara, fan la... ara ja està obligat ara jo, el Grau a... Ara jo faig la falta a mida i truque d'eixida. Sense veure les cartes. Ah, que sí? Ah, que sí, Lourdes? Ah, que m'agrada? Sense veure les cartes. Ara ja sí. Perquè evidentment ara ja... ¿Quién ha dado? Yo. Ale. No. De moment... En esta primera cama... Van a peu. Domina Mercat. As d'espasa del Mercat. En vida Grau. En vida. Que és el mateix que la falta. Són dos pedres. Són dos. No va al Mercat. Però és el que assusta a Lourdes, sí. Dir la falta. La falta fa més... Passa sí. Més. I lo busca el... Paso 3 de segon Grau. Un 3 en el Grau per a tractar de fer la segona. I no vol el Grau. Truca al Mercat, no vol el Grau, pues se claven en 11 ja. Està molt, molt ai, complicat, sí, molt ara mateix. Ja, 6 bones del Grau per 11 del Mercat. És que ara necessita que no pinte cap pedra durant 3 rondes com a mínim. És molt és difícil. Perquè, pot passar, eh? Perquè evidentment... Pot passar. Però perquè les cartes són una xina de... Però evidentment de Mercat no va buscar ningú retruc ni res per l'estil. Van a tanteig baixet perquè en una pedreta s'obre. Tampoc ha eixit massa carta per poder trucar, retruque... No sé, no hem vist moltes manilles encara, no, veritat? No, jo no he vist una partida aixina de molta carta per poder fer més xoc. Bueno, esperem que canvi, que es divertisgui. També és de veres que jo no he jugat mai una final d'aquest estil, però jo crec que la primera cama ha de ser la més complicada per això mateix, no? De que no eres tu encara jugant. Per mi és la millor. Sí. La que tens que fer la primera. Jo, per mi la primera és la més important. Però em referís per la tensió, per les cares, per els nervis, per l'hora de xerrar. Esos nervis, perquè coneixer-nos, mos coneixem totes coses. Truca Grau. Truca Grau. A veure en vida. I ara a veure si Mercat en vida. Si en té, perquè si no en té, no en vida. No està obligat, evidentment. Perquè és una pedra, la tenen que voler. Si té truc, no en vidarà. Però si no té truc, envidarà. Sí, i evidentment el Grau, yeah. Si truques perquè no t'he lligat. Perquè si no, tampoc podria no tindria ser. Sentit. Sí. Ara, jo sóc el Mercat i en 25 o 26 envide. Una pedreta la pots regalar, no? Claro, la pots regalar. És el mateix. S'ho poden permetir també, va endavant. O sea... Però ara falta que el tinguin. Clar. Igual és que no tenen ni palos, segur. Que passa voltes. No va al Mercat. No va al Mercat. No tenen res. No tenen res.
Me falta una pedreta y no agarrar un 24, un 25. No, i en 21, que a vegades s'ha passat que en 21 s'ha guanyat. Però tenen marge, eh? Ser bon, és del grau, però 11 del mercat. Mira, no passa res, si se'n pinten una, si tornem a donar... No, però el grau ha jugat bé, perquè si no tenia lligat a trucar, sense ensenyar carta, i això ho ha fet molt bé. Igual tenia, igual no tenia. Mira, ja tenim ahí el meu tractor. Això són els coreans. Ja tenim ahí, que no tenim tractor, perquè no mos deixen. Ara està donant el grau en esta mà que podria ser la última de la primera cama, o no? O no? Efectivament. Jo li he vist a Maite la cara de contenta. Sí, no perquè per tindrà lligat. Sí, no ho sé, igual m'enganya. Paso 3, mercat. Un 3, mercat en esta primera ronda d'esta de mà. En vida, mercat, precis voler del gran. És precis. És precis voler. Maite ja està riguent-se, ja magra. Està molt contenta. Ja magra, Maite, que es riga. Pues ahí les que més es riuen sempre són la Maite i la Mari Carmen. A veure, lligats. El mercat vol el truc. El mercat vol el truc. Clar que té que voler-lo. Va primera de 3 del mercat. Tinc mania que el grau no té res. El grau no té res, pobret. És 31. Mira, 31. Ja està. Ja està. Ja està. 30. No n'hi ha cartes, és que no n'hi ha truc tampoc. S'ha acabat la primera cama, que se nota la falla del mercat, la vigent campiona. I ja ha sigut una primera cama que ha vingut competida en el Torillo, però després a bones... Molt de costat del mercat. Un aplaudiment per als jugadores. I tampoc així, com el que havia abans. No és massa carta per poder jugar unes altres, no sé. No vos pareix? Sí, no han hagut ninguna mà d'estes que hi haguera damunt de la taula un basto, una espasa. Truque, retruque. O han agarrat unes, o han agarrat altres i ja està. I ja està. Tampoc s'han jugat. Sí, perquè si no és una volia, l'altra ve. Silenci, per favor. En vida, mercat, ve grau. Bueno, estem al Torillo de la segona cama, primera ronda. Tenim de fons un castell, ara mateix, així, fora del museu, i que suma esta final de truc femení absolut. Truc a grau, va al mercat. Guanya el truc grau. Tenia bon truc ara grau, en esta ronda, eh? En vida, grau. Ha volgut, Maite, l'envit? Bé, mercat. No l'ha volgut. Se'n va del truc grau. Bueno, pues, primera ronda del Torillo de la segona cama, dos pedres per a mercat i quatre per al grau. Quatre rois del grau per dos del mercat. També en la primera cama ha començat manant en les roïnes el grau. Mercat s'ha clavat a última hora. Sí, sí, sí. I ja ha pres la davantera i no l'ha soltat en tota la primera cama. Però això és el truc, ja ho dèiem en la promo que hem fet per a esta final. En vida, mercat, ve grau. Que dir bé a vegades pot servir per a guanyar i que encara que tinguis l'espasa no te garantis que guanyes el truc. Se'n va del truc grau. En vida, mercat, ve grau.
No sap què fer, si anar-se... No... Ah, no, ah. No truca. Li ha costat l'espassa, però... Jo haver trucat. Grau. Jo haver trucat. Com fastidio tenir l'espassa de segon, igual... En una manilla, evidentment... No, i sobretot perquè en un 3 també te guanyava el truc. Sí. En vida encara grau, que... sí. Una poreta, eh? Maite té algo de lligat, sí. Està pensant-se. Se'n va del truc grau. Apreta en un 2 i ja no pot. Sí, Rois, del grau, per cert. Però mira com es veuen, no les veus. Sí. Maricà, són moltes partides, no? Ui, molts anys. Molts anys. Ja li ha donat la volta al mercat. A esta... segona cama, també. De moment igualada, eh? Sí, sí, que en el Torillo les coses estan resultant molt igualades. Ara mateixa té 7 el mercat per 5 grau. En vida el grau. Bé, mercat. Truca a mercat. Vol. No vols? No vol, grau. M'has decepcionat. Va, està, el Torillo està molt com... Ui! En vida, mercat, bé, grau. I tu haveres trucat també. Truca a si mercat, bé, grau. Sense que sàpiga la teua arribar la carta. En vida, grau. Bé, mercat. Truca mercat, no vol grau. Una per a cada un. I a veure com queda esta ronda. Serrois del grau per 11 del mercat. 11 del mercat. Ara som, eixes són les que n'hi ha que ara. Ese és ara, que no se'n vagi. Ara en esta ronda el grau ha de tractar de fer lo que siga per a sumar. Sense passar-se'n. Sense passar-se'n. Alicia, no es veuen moltes faltes, con no? Les meneja, eh? Sí. No es veuen moltes faltes en... No. Ara mateix, no, és que no ha hagut ningú moment. És que no està mesclant-se un bon lligat en un altre. Ni el truc tampoc. Que és que totes les manilles, l'as d'espasa i l'as de bastos, no s'ha vist. Com està ara mateix la partida, evidentment són només quatre pedres, però ja esteu vosaltres jugant d'ahir, alguna falteta o alguna cosa per atensar a les rivals? Vol el grau. Això són ells. Ja ho veuràs. Truca el grau. Una vegada, per favor, antes de la partida. No va al mercat. Mira quin lligat. Tenia 29. Guanya el lligat, mercat. Natàlia l'ensenya, volen dir, jo en tinc, eh? Que tinc 29. Entra de sota, Maite. No mira ningú. Se'n va del truc mercat. En vida mercat, torna a mirar grau. Bé, mercat. Ahí és on veia jo, un poquet de tensió, sí, de dir, claro. Perquè vas darrere, això saps que vas entrar molt darrere en abones i és de veres que tenia lligat, no sé exactament. No s'ha vist el lligat. No sé si era un 28 o 29. Sí, no es veia. Ha tret un 28. Pues mira, li ha vengut molt bé perquè mira com ha igualat el grau. 11 del grau per dos bones del mercat. Ah, bueno, faltava pintar encara el mercat. No havia vist que... Ja van a bones, eh? Ja van a bones, sí. Una bona. Tres pedres, no? Sí, però tres pedres no són. Tres pedres és assumible. Ja està a bones el mercat. El grau encara... Li falta una pedreta per entrar a bones. I anem ja a totes. I a veure si veiem una actitud diferent del grau en esta segona cama. Perquè el que hem vist en la primera cama pues no li ha servit. No, però no veus, no està així molt. Acaba d'obrir. No, és que no estan agarrant molt. Ni unes ni altres, eh?
Això és el que m'agrada, que es riguen, sí, que es divertisguen. Sí. Sua un 3 grau. I Mata de Maria es passa a mercat. No em vida ningú. Mira, estan comedides en els lligats, sí, eh? Sí, sí. Mare sí, de Déu. Jo sóc peu en vida. I que sigui el que Déu vulga. Sua un 3 de segon. Un 3, ara ja fa falta una manilla ahí. Sí. I se'n va al grau. No tenen. Pues una pedreta només. Hem vist en esta ronda i ja són 4 pedres de diferència a favor de mercat, que s'havia notat també molt ràpidament. 11 rolls del grau per 3 bones del mercat. La primera cama. Jo no sé si el grau començarà a tensionar un poquet la cosa per a veure si, si canvies la inèrcia, no? Deuen descomençar. Ara que el mercat també és valentet, eh? Sí. Quan t'hi més sí. l'apretes... Si el busques el trobes, no? Més apreta ella. Perquè el problema és que quan les partides entren en aquesta inèrcia de que veus que se te'n va, que se te'n va, necessites buscar alguna cosa, no? Sí, però això és un arma de doble filo, perquè de vegades, per molt que estigues ahí... Clar, si no tens carta ja pots... Ja exacte, pots. Ja, vas forçant i t'hi ja pots, exactament. Si no tens carta, evidentment... Però és més divertit per a l'espectacle. Jo per això m'agrada punxar. Les meves copis de partida. No s'agrada que fes la falta a mi de truque. I jo quan vaig a la desesperada... Jo quan tregues jo peu, veuràs. Entra amb un 3, mercat, a veure què passa. As de bastos, grau. El grau entra fort en esta ara primera sí. ronda. Mata de la despasa, mercat. Ja això sí que fa mal. Envida, grau. Envida't el grau, eh? Llamona envida. Envida't el grau. No va al mercat. Va la primera mercat, en la despasa. La tens amb una, eh? A veure si han gastat tota la pólvora en la primera ronda. Són 3 de segon grau. El grau està obligat a clavar carta ara. Truca a mercat i se va grau. El mercat tenia... Per què entra un 3? I no va a les d'espassa. 11 rois del grau per 4 bones del mercat. 12, 12, perdó. Bueno, però ja han vist a Xina que Jesús 4 bones del mercat, 12, encara no ha entrat a bones el grau. Sí, però tampoc estan, eh? No, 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 són 4 pedretes, són 4 pedretes i queden encara 8 per al mercat, que és la que més apròxima està. No, i si lligat, no res. No sé de qui era, però... De la que més tanque els ulls, no? Sí, de les cartes, sí. Xuen a peu. No sé si estava... Que seria Maricar. Manilla d'espasa a grau. Una manilla que entra a grau. És que és la primera final que juga Maricarmen. En vida, veure, mercat. És mercat en vida, eh? Vida. B grau. La primera la fa grau en la manilla d'espasa. Joan 2 de segon grau. Això necessita com a mínim un 3. Mata de 3, mercat. Joan 2 de tercera grau. Va bé en el 2 o hi haurà truc? No, no n'hi ha truc. No hi ha res? No. I el mercat se'n va del truc. Pues el grau a poquet sí, ara. Va repelant, ja ha entrat a bones.
Bueno, no repelate, ¿eh? Porque no, es pedra, pedra. Una. No, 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 sí, es deberes, pedra, pedra, sí. Simpanes del Mercat, per una del Grau. Va, que es mezcla un lliga, dixo, sin divertit. Un torne la falta que... que fas a pensar... No m'he escoltat cap retruc encara, veritat? No, ningú. Ahí n'hi havia un 3-7, no? I retrucs tampoc. Bueno, pues ahí están ara en este moment de les carasses i de gestos i de pensar... I a veure qui demana peu. Manilla de oros del mercat, en vida mercat. No val el grau. No tenen, no passa. És que sí, és el problema. Per la primera manilla de oros mercat. Abans, quan no tens, truca mercat. Ja pots... I truca i mercat, mercat, no, mercat de truc. T'envia mercat i de truca mercat i el grau... Diu que el grau no ha matat el res, és que no tenen. Si tu tens una altra peça, ja saps que tu... Set bones del mercat per una del grau. I ara ja la partida està començant a entrar en un terreny d'aixòs de tirar la falta en ara, algun moment, no? Pues sí. Perquè sóc... Jo ara en este moment, jo sí. Jo sí, jo la tiraria jo sí. La falta. Ara sí, ja tens que canviar. Ja tens que canviar. I o semipeu. Després d'envit o a palo seco. Però Mari Carmen no la tira. Si, si té, sí, però si no, no la tira. Ai, ha tot l'aire. M'ha de mafiar ja. A veure, estan totes tranquil·lites, eh? Mierda. Guapa. Mierda. Natàlia, li cauen estan les ulleres. Demanem peu. 31. Separat. En vida gran. En vida. En vida, no, no. No, no hi ha falta, eh? Bé mercat. No s'atreveixen. Bé mercat. Suau dos gran i mata de tres mercat. No tenen molt. El grau no té molt. Són tres de segon mercat. Truca mercat. Truca mercat haver entrat un 3. El grau diu bé. Dona compte que el grau tenia 30. Paqui podia haver tirat la falta. No val grau el truc. Claro, nosaltres no hem dit que hi ha la falta. No tenen que voler-te, a lo millor... Es pensen que vas a la desesperada i en 25 o 26 el volen. El volen en un 28 i entres en la partida. 8 bones del mercat per 2 del grau. Però, evidentment, a este ritme no li val al grau. Ara ja és massa... 8 per 2 està ara el moment d'això, de tractar d'arriscar. Perquè pedreta a pedreta, si les teus rivals pinten, pues, és molt difícil. Alicia ho farà. A veureu com Alicia ho fa. El mercat ara aguantarà. Perquè no li fa falta tampoc. Ara que es peu mercat, a veure si... Perdó, grau? Grau. A veure si les gemis a falta o no. A no ser que enviden les altres primers. Exacte. De moment ahí... No res. Aquí era, no era. Crec que sí, no? De Corea. Demanem peu. Manilla de oros mercat. En vida grau. Sí, tireu la falta. Bé mercat.
poc tenen. El grau poc té. Tu amb dos graus. Se'n va de bobo. Que se n'ha del bobo el grau, també. Tu amb tres graus. I si tres guanya. I se'n va a mercat. I si tres guanya. Els dos pedretes per a grau. Plou un poquet menys per al grau. Quatre bones del grau per 8 del mercat. Bueno, pues sabore... Estou molt callat. Animeu, animeu. Ja de regar de xar. El vas de cap que m'ha donat a Castella Pobre. La farina que té és molt bonica. Bueno, a veure esta ronda que ens depara. De moment, 8 per 4. 4 pedres davant el mercat. Bon truc, eh? Sí. Jo això és més gran per mi. Bon truc. Porta el xoc ella, no? Sí. Manilla d'oros, grau. Ara la mata. En vida, grau. Vol mercat. Vamos. Envidat i vol el mercat. Mata de les bastos mercat i torna de tres. Lligats. Lligats. Quan el lliga grau, el 33. 33 tenia. Però per què no tira la falta? Pues això és el que tenia que haver fet Mari Carmen. Fes la falta, l'altre tenia 30, no era? 29, no haver avuigut. Igual no haver avuigut. No haver avuigut. En 30, 6 pares 31, del grau per 9 del mercat. Jo tiro la falta. Que pensen que estic desesperat. Clar, pot ser com una desesperació i fer el teatret. No, però mai té 29, no li va. Calla, on estàs? A poquet a poquet van apretant, eh? El que passa és que falten ja molt poques per al mercat. Ja són tres pedretes només. El mercat ahir ara està aguantant. Quan té carta xua... Anar fent alguna pedreta del truc o si tens algun lligat i ja està. Bueno, entra al mercat amb un 4. A peu. Mira, ja tenim un 33 ahí. Manilla de oros, grau. En vida mercat, la falta grau. Ahora. La val el mercat. No té que voler el mercat. Mata de manilla d'espasa, mercat. Que ja s'ha acabat la cama, no? Sí, sí, si està el 33 allà, de oros, sí, és l'única manera, sí, que podria igualar-lo. Claro. Sí. No, és 31, és 31. Guanya de mà, mercat. Natàlia, no l'havien vist. És això el que... Dos cares per al mercat i zero per al gras. Una volta que n'agarra. Que veus si se lligar i el poses. Desvanida. Bueno, pues... Jo també n'he perdut així, eh? 33 o 33. Segona cama per a la falla del mercat, 2-0. I ahí és quan no sé jo si comences ja a pensar en psicologia negativa, de dir, si en un 33 perd la falta...
No és negatiu. Vas dos cames per davall. Lo que passa és que ja... Vas dos cames per davall, veus el 33 i dius, tires de falta, dius, mira, anem a sumar tres pedretes. I la perds? És delicat. És que és un moment... És delicat. És un moment complicat. Psicològicament, ara falta veure en aquestes primeres rondes del Torillo si canvien les cartes, però si començaren amb el mateix ritme... Jo imagino que és una situació difícil per a les jugadores del Grau ara mateix. A nosaltres el Grau en una final, elles 33 i nosaltres 33. Ens la van guanyar elles. En vida mercat. B, Grau. Bueno, de moment ja comença sumant una pedreta mercat per davant del Grau. A veure què passa en el truc. Una per cada una. Una per a cada una. Repartint-se pedres. Estan discutint. En vida mercat, B Grau. Se'n va a mercat. Se'n va a mercat. Pues una a una també. Una per cada una. No vida Grau. Va al mercat. Mira que lo va a ver ahora, tía, no pierdas. Tiene ahí un 27, ¿no? Un 27 del Grau, ha volgut Maite. En el 30, ¿no? 29. París 30, ¿no? 30, 30. 30, sí. Dos manies. Dos manies. Guanya el mercat. No, Maite està agarrant ara, eh? El mercat està agarrant més carta. Més carta que el Grau. Pues a veure quantes pedres en esta ronda. Ara sí podem veure el plano cenital per a saber quantes pedres s'han pintat en esta ronda. Ahí està. Dos per al Grau, cinc pedres per al mercat. Sempre per davant en la partida, també en esta tercera cama. Sí, Rois del Mercat per dos del Grau. Les coses poden canviar, eh? Sí. Si es que no arribes a les 12 bones, no s'acaba la cama. A mi m'agradaria, ho ha dit antes, abans, que se, alguna cameta... Vore cinc cames, no? I si no són cinc, quatre, però vore Mendixar. En vida Grau, B, Mercat. Se'n va a mercar el truc. Bueno, mira, dos pedretes per al Grau ara. En vida Grau. No va al mercat. Una altra pedreta, tres. Se'n va del truc Grau. Així una per a cada un. La Maite s'ho pensa. No sapen què entrar Maite. En vida Grau. Va al mercat. Havia deixat passar el lligat, Maite. És que no el veig. No veiem la carta. Truca Grau, no va al mercat. Guanya el mercat el lligat. Se l'havia passat. L'havia deixat passar. Això també és de bones jugadores, eh? De quan en... 8 rolls del mercat per 6 del Grau. 8 per 6. Sí, perquè tu ja tens dos cames i pots fer-ho. I Grau siguen o no molt atrevides, però van a la desesperada també en certa manera, perquè és que veuen, dius, hem d'apretar-les, tens que apretar les cartes perquè és que se'n va la partida. I si el mercat també està tenint cartes, perquè també estan tenint-les en alguns moments, sí. Pues això també ajuda. En vida mercat, B Grau. Truca mercat. I ahí està la manilla esperant. Sí, no, no vol. No vol Grau. No vol, no té que voler. Trucar-li amb tres de cara i anar endavant és que t'escapa. En vida Grau, vol mercat. Marilu la guanyava. Sí, tindrà la manilla. Aprieta, aprieta, si em posa apretat el que tu m'ho piques. Mira, no té...
En 30 lligats. Guanya el lligat, Mercat. Estan agarrant tots els lligats. Estan agarrant els lligats. En vida, Mercat, B grau. I així exactament el mateix. De moment ja té una pedreta Mercat. Mari Carmen, no pot. I se'n van, doncs, atenció, perquè en esta ronda... En esta ronda... Està ja posant-se la partida molt cul per amunt per a... Per a la falla del Grau, perquè s'entra en dos bones. Del Grau per dos bones del Mercat. Estem parlant de set pedres i estem a bones ja. Està agarrant, a veure. I a l'hora de cruzar-se els lligats, sempre han guanyat elles. Set roïnes Grau, dos bones Mercat, que guanya dos cames a zero. Ara mateix és quan Paqui ja diu la falta en vi de truque antes de... Anem no, ara ja. Jo ara ja. Ara ja, sense decantar-me. Lourdes, la fem tu i jo. Jo sabia que Paqui anava a entrar immediatament en este comentari. L'únic que la porta me fa molt. Però les que juguen són les jugadores del Grau que s'han guanyat el dret a estar ahí i són elles les que prenen la decisió. Per supost. I que prenguen la millor pedra. Efectivament. Jugau dos Grau. Passa als de bastos, Mercat. És que està agarrat. Quan hi ha carta, efectivament. Marilola, sí, està sí. No envida ningú. I no ha envidat ningú, eh? Li estan eixint moltes cartes. I no ha envidat ningú. No ha envidat el Grau, tampoc. Sent peu. Marilla d'euros Grau. I farà segon. A veure. Jugau 3 de tercera, Mercat. Truca Grau. Ben trucat. Guanyes sí. O no guanyes? No en dic res. Estan pensant seu. Estan pensant seu. Jo crec que no volen. Jo voldria. Però no volen, no i a més, votar. No havent-los envidat? Jo voldria. Que no, no, no has... Però què? Sense... Jo ho ha dit, que el Grau la tenia que fer. 8 roïns del Grau per dos bones del Mercat. Jo pensava que havent sigut peu, anava a tirar la falta ara el Grau, sincerament. Pues sí. I més sense haver envidat Mercat, evidentment, si t'envida Mercat de cara i no t'has lligat, pues... Ara també ho fem, que quan vas molt avant no envides i guardant... Sí, Maite ja ha deixat passar alguns lligats. Que això ho han fet totes. Algun 27-28 que dius... I la porta també fa molt, perquè com sabem que ho fem, pues... Potser sabien que tenien truc, perquè tampoc sabem si anava de farol o no el truc este últim. Sí, no ho han vist. Si tenien truc, pues a lo millor han volgut a garantir el truc i anar poquet a poquet sumant. Encara que està molt difícil, eh? 8 per 2. Entra de 6 el Grau. 6 d'espasa. Has de basto Mercat. Altra vegada. Tenen abonat, eh? Sí, sí, sí. Mata de l'espasa Grau. Que te quiero. No n'hi ha una cosa que se'n visca més que les de basto. En vida Mercat. En vida Mercat. Perquè no té por. No té por i ha de tindre un bon lligat, evidentment, perquè t'arrisques a que no torni una falta. Però ara el Grau, si té truc, no pot fer... Jo el 3 de segon Mercat. I en part de Grau. Se'n va al Mercat. Ja no pot matar aquest 3. I com la primera era de l'espasa de... Del Grau s'anota una pedra només, la mateixa pedra que també s'anota a Mercat perquè havia envidat. Sí, Grau i Mercat la mateixa. Nou a tres, eh? Queden tres pedretes. Bueno, tres pedretes per entrar a bones encara... Quatre pedres. No, però encara n'hi ha partida. Encara n'hi ha partida, exacte. Queda tota la... Encara n'hi ha partida. Sí.
Digo, pues si cambia el asunto. No han pegado ninguna volteta a la caída, ¿eh? Yo no tengo que se acostumbre, ¿eh? Una manilleta ña per ahí. Sí, la Mari Lola. Manilla de espasa grau. Yo me lo han dado. Yo digo Marilola, tengo la luz. ¿Qué mal de decir? Pues papá, preciosa. También es irritante. Natalia. Natalia. Eso estoy pensando, sí. Está pensando si en vida o no en vida. Se está pensando mol, ¿no? Para primera de Manilla de espasa grau. Pues no. No en vida. Yo en 3 de segundo grau. I se'n va al mercat. Sí, només tenia la manilla. €10 del grau per 3 vanes del mercat. Què passa amb la boleta? Se n'ha anat baix. Sí. Bueno, fense senyes i bufant. Sí. Quan bufes és que... Manilla no d'espasa grau. Mira, de moment entren en una espasa, en una manilla d'espasa. Per a tractar de garantir la primera, llavors si hi ha la falta o alguna cosa. Ara mercat, pensa falta, si falta jugar al mercat, que quan no envida ningú, no enviden. No envida. Ara porten retes sense pintar. Juga un 3 de segon mercat. Truca grau. El grau ara sí que té. Té carta. No va al mercat. Ara s'ha girat. Un poquit. Ara porten retes sense les mercats. Però no està cremant-se cartes. No. No. Una i sol és altra. Agarrar les cartes les dos, no? Al mateix moment i que... Un parell de voltes que ha segut els despasses de bastos, manilla... De fet, però... no hem vist ningú envidir la falta ni hem vist ningú retruc. No hem vist retruc. 11 rois de grau per 3 vanes del mercat. Crec que hem vist un torn a envidar, que hem dit bé. I ja està. I poc més. També és cert que el grau, pedreta a pedreta, pues va, sí, va retallant, eh? Sí, sí que va retallant, poc a poc. Mercat no arrisca i per això van pedreta a pedreta. I grau tampoc està arriscant. Juguen a peu. Passa un 3, grau. Un 3, el grau, que de moment és la carta més alta que s'ha jugat en aquesta primera ronda. En vida, mercat. En vida Maite. B grau. En parda de 3, mercat. Va parda. Manilla de oros, mercat. A veure, aquesta manilla, si és suficient. Crec que no. Crec que n'eixa guanya. I se'n va el trugra. Sí, la carita que tenia el Mari Carmen. I clar, una manilla tampoc li pots trucar per molt bé. I havent empardat, mercat, pues, si haveres empardat tu, en tot cas, pots fer un poc el farol. Bueno, també pots fer-ho, eh? Sí, i tot el que havia anat retallant el grau, pues ara de pronte veu que de nou estira el marcador mercat, que se'n va 6 pedres per davant. Sí. Encara no han entrat a bones.
La sort és que Mercat no ha sumat molt. No, ha estat ara... I per això pues, encara tenen algunes opcions. Però, evidentment, alguna cosa han d'intentar ja. Sí, un truc, un retruc, una falta... O... Suau 3, Grau. Hombre, és mort. Posem, eh? Mata de As de Bastos, Mercat. Mercat en vida. No, encara no. En vida, Mercat. Bueno. És que estan agarrant. Si no vida el Grau... B, Grau. A veure, i no t'has lligat, tires la falta també i s'acaba la partida. Té carta ara. Passa el 2, Grau. Tampoc tenia massa, 29, eh? 29, però va a l'última, o sea... I farà segon en el 2. Però està clar que el Grau no va deixar de passar tampoc. Truca a Mercat. Si no en vida, pues... I truca a Mercat. Ara sí que la cama se pot posar ja molt, molt, molt difícil. Se va el Grau de truc. Se va el Grau. Dos pedretes més per a Mercat. I els gestos de dir no, és que no volen. Ho sabem, és que ho sabem totes. Quan no entren no pots fer res. No és la partida que a mi més m'agrada. Està perquè, sent no molt... perquè guanyi una o guanyi l'altra, perquè les dues són amigues meues. 11 rois del Grau per 7 bales del Mercat. En què se veja que el Grau entra en la partida. Alguna part de la cama, encara que siga, en la que dius tinc opcions, venen ara bones, no ha hagut aquesta alegria en ningú moment. Bueno, pues ahí está el Grau, esperant encara per entrar a bones i Mercat, que ja ha estat descomptant per a sumar la tercera cama i per a convertir-se per segon any consecutiu en guanyador d'esta final de truc femení absolut, o no? No cantes victòria. Jo estic... A mi m'agrada provocar, que vos veig molt tranquil·les també. Una cosa és que estiguen nerviosos no les jugadores, victòria. Però... No, vosaltres estem tranquil·les. Necessite provocar-vos per a que entreu jo, també. Jo, ja ho ha dit, ja es començaria a tirar faltes, retrucs, jo el que també, fera falta. Jo també soc d'aquest estil. Pedretes, És que em toco ja. Jo també soc d'aquest estil de... Manilla de espasa, Mercat. Falta en vida Grau. Ara sí. La falta en vida Grau. Molt bé. B, Mercat. Jugant dos de segon, Mercat. I el guanya el més clar. Se'n va del truc. No tenen ni un. No poden matar un dos. No tenen ni res. Tenia ara lligat. Capi, capi. Us han més bé. No vols? Pues està a quatre pedres per a sumar... Són 8 Mercat per 12 Grau, 12 roïnes Grau, 8 bones Mercat. A 4 pedres la falla del Mercat, a 12 pedres per a sumar la cama, la falla del Grau. La partida de moment molt clara per a Mercat, però vaig a fer cas a Paqui. Això no s'ha acabat. No s'ha acabat. Està pensant Maite. Entra a peu Grau. Manilla d'espasa, Mercat. Estan agafant cartes. Està... És que s'ha... Falta vida i truque, Grau. Veus, ara ho falta vida i truque, i ja està. Clar. I acabem de patir. El truc va al Mercat, la falta no. Pues anem a veure el truc. Què és el que passa?
Fa la primera de Maria es passa a mercat. I passa de segona. El grau fer segona. Buah, si no tenen una manilla, s'ha acabat. Esta ronda, a veure... Pues s'ha acabat, no? S'ha acabat. Ai, no! Té un 3, també. L'espasa i un 3. Guanya grau, eh? Ai... Sí, guanya grau. Guanya grau. La primera havia entrat en manilla, eh? Sí. Mercat, per tant, jo crec que ha guanyat el truc el mercat, no? L'ha guanyat el grau. 8 pares del mercat per 3 pares del grau. Claro, ha guanyat el grau. Ha guanyat el grau, que tenia dos pisos. Sí, mata d'espasa, té raó, mata d'espasa la primera, és de veres, i amb el 3 empardat és quan... La primera era del mercat, però la segona i la tercera... Ha sigut del grau. Pues ha sumat 3 pedretes el grau. Vuit per tres, 5 pedretes només ara. De diferència. Sepáralo. Es queda baix o dalt? Ara no hi ha que marejar-les, que l'última ronda li ha vingut bones al grau. Està menjant-les altra volta. Mira que li ha quedat Natàlia, pegar-li voltetes. Està bé, així ja creix un poquet de tensió ahir. Clar que sí. I ara sí que ja va tallat i ja va. Mira, ja tenim l'espasa ahir. Sempre té. Està agarrant carta, eh? Està agarrant cartes. Suen a peu. Estem fent màgia o...? No, ah, sí, vale. A veure, ahí està, en un bobet entra. Matarà. Has d'espassa a mercat. Espassa. I si has val més? En vida, la falta. Lo normal és que tira la falta, no? Claro. Per estar pensant-ho, tires la falta i... No. No. No en vida ningú. Mira. Joan dos de segon grau i en part de mercat. Ara necessita matar este dos. Joan tres grau. De moment va per al grau. I fa la segona. I a veure què passa en la definitiva. Joan dos de tercera mercat i truca grau. Ara truca grau. Mercat se'n va. No volen, sí. No volen. Mercat no arriscarà, sabent que no ha cedit cap pedra del lligat. Una pedreta és barata. Una pedreta és barata. 8 pares del mercat per 4 del grau. Però no envida ningú. No envida, no. De saber ha fet pensar, no? Jo crec que una falta. No fa falta ara, perquè a veure el grau necessita la cama. Però envida. Sort. Si el grau era igual haver envidat, haver tirat la falta, no haver vingut, mercat no haver vingut. No, no val. Mercat ara està... Perquè està veient que el grau està remuntant. Està fent un paronet. No, i que són les últimes pedretes que també costen de sumar, que ja vols acabar-ho, dius, ja ho tinc tan bé que s'acaba ja. Per 4 pedretes que queden... Marilola. La falta grau. La falta grau. Tenia 30, Marilola? No. Bé, mercat. Tenia... Té el bastó. Bueno, de moment ja té una pedreta al grau. Que ha tirat la falta. Sua manilla d'espasa, grau.
Entra de manilla. Mata de wow, altres, passa a mercat. Que mal fa això. Truca a mercat. No val el grau. Pedra, pedra. Tenia truc ara a la mercat. Nou bones del mercat per 5 del grau. Quatre pedretes de diferència entre els dos equips. És de veres que el Grau tenia molt mal a esta cama i ha aconseguit entrar, eh? Ha remuntat prou, eh? Ha entrat en la cama, o sigui que encara no és definitiu. Està clar que Mercat sempre ho té molt millor perquè són tres pedretes només. Però esta mà, mira. Uau! Que bonic això, eh? No ho digam, mare de Déu. Jo ara me'l trague. Sí. Lourdes. No, sí. A veure si acaba la partida. Jo crec que no, ara me'l trague. No crec que diga res. És última Natàlia, no? Qui és? Ai, mare. No, qui és? Manilla de oros per cap. Mari Carme. Sí. Pues... A veure el Grau. Falta vida i truque. Espera. Pues ja falta vida i truque. Mercat. El Grau i Mercat van la falta. Sí, ja està. Sí, en teoria s'ha acabat, a no ser que ja ja ho dic. Jo me'l passe. Sí, sí. Jo ho he dit. L'ha deixat passar. Claro. Claro que... No el pots ensenyar, per si acas... Sí. Ha hi ha un altre 33, exactament. Abans... Marilor està i tota tranquil·la i també és la caïda. ¿Qué pasa ahora? Bueno, pues... Báltame el truc Mercat. Mercat també ha volgut el truc. Estaven pensant-se el truc. Clar, estaven ja donant-se per guanyadors en la falta, però les companyes, jo crec que les companyes no saben que té el 33. I per això no volen regalar el truc. Jugueu 3 de segon Mercat. No, però s'acaba. I partida per al Mercat. Ja tenim campiones del truc femení absolut 2024. De nou la falla del Mercat, que ja va ser campiona en el 2023, que també va guanyar en el 2019, que també va guanyar en el 2015 i que torna a convertir-se en la falla referent en el truc femení absolut. Les cartes... han de vindre, però també s'han de saber jugar i està clar que el Mercat no és casualitat que guanyi tantes vegades. No. Saben jugar. És un gran equip. Enhorabona i... Enhorabona als dos equips. Perquè, efectivament. I... Jo ho he dit. Totes les falles haurien volgut estar en el lloc del Grau 8. Clar que sí. Clar que sí. Ens hauria agradat, això cert, veure una final més competida, que hi haguera més disputades les cames, però és cert que Mercat en tot moment ha dominat, ha fet ja la primera cama de manera contundent, sobretot des que ha entrat a bones, i després ja el Grau ha anat molt a mort i ja no han pogut girar d'aquesta manera. I tenen motiu. Les falleres i els falleres del Mercat per estar contents, perquè avui els ha sigut un gran dia i poden presumir en el seu casal d'un altre banderí més com a campiones del truc femení en esta final que vos hem oferit en directe per Telesafor i com també anem a oferir-vos a continuació la final masculina. Jo abans vull que agrair a Lourdes, a Paqui i a Raquel, els meus comentaristes. Moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat i per haver-nos fet viure també esta final. Com s'ho heu passat? Jo de categoria i gràcies a vosaltres per convidar-nos i estar així entre amigues també. Raquel, que era la que més por tenia de xerrar, ho ha fet molt bé. Ha xerrat molt. Lourdes, moltes gràcies. A vosaltres. I espero que l'any que ve ens tornem a veure i vosaltres estigueu jugant ahir. Això és el que anava a dir-te. Jo vull que estigui ahir.
Pues no te passa res. L'any que ve, veniu a Paconea. Ja està. Exactament. Fem una xicoteta pausa, que no se'n vagi a ningú, que ara només estiga preparada la final masculina. Tornem, perquè estan citats en esta final del truc masculí absolut Corea i l'Alqueria Nova. En uns moments, així, en directe, en Telesafor. Col·legi Carmelites. Creixem junts. De menuts a majors, infantil, primària i ESO. Comencem els primers passos. Quin horatge fa? Les nostres primeres obres d'art. Disposem d'aula matinera i infermeria escolar. Cuinem així i cuinem saludable. Jugant tots junts, fem col·legi. Compartint i fent família. Vivint experiències com Erasmus Plus i Twinning, treballant per projectes, noves tecnologies i ferramentes iPad. Carmelites, la combinació perfecta entre tradició i innovació educativa. Carmelites, educant la ment i el cor. Ja estem en la recta final per a les falles i com cada any en la Barraca Fallera trobaràs tots els accessoris i complements necessaris per a completar la teua indumentària regional, tant de dona com d'home. I és que amb més de 50 anys de tradició i experiència, la Barraca Fallera continua oferint-te una àmplia gamma de productes dels millors artesans de la nostra comunitat. Vine, visita'ns i gaudix d'un món d'indumentària amb la Barraca Fallera al carrer Sant Francesc de Borja de Gandia. Ah, i recorda, al fer les teues compres tindràs pàrquing gratuït al pàrquing del Serpis o de la plaça Prado. ¿Sabías que la mayor empresa fabricante de hornos de leña tradicionales está en el Real de Gandía? Si quieres disfrutar del auténtico sabor de la cocina tradicional, entonces necesitas un horno de leña de Hornos de Leña. Fabricamos hornos de leña para particulares y profesionales de forma totalmente artesanal con características que los hacen únicos. Además, ofrecemos nuestra amplia gama de hornos de leña, los mejores accesorios para aprovechar al máximo tu horno y mucho más. Y no te pierdas nuestras increíbles barbacoas de obra para que disfrutes al máximo de tu terraza o jardín este verano. Es hora de cumplir el sueño de tener un horno de leña tradicional. Te esperamos en nuestra fábrica en Real de Gandía, en el mismo polígono del Real, y puedes visitar nuestra web hornosdeleña.com. No dejes pasar esta oportunidad de hacerte con tu horno de leña o barbacoa. Hornos de Leña, cerca de ti. Trisema Joyeros. Somos la primera compraventa que abrió en Gandía. Años de experiencia nos avalan. Compramos y vendemos oro y plata tanto nuevo como de segunda mano. Tasamos y compramos joyas. También existe la opción de recomprar sus joyas y poder recuperarlas en caso de tener un imprevisto y necesitar efectivo. Disponemos de taller propio. Hacemos diseños personalizados y arreglamos sus joyas deterioradas o rotas. No dude en visitarnos. Le asesoraremos en lo que necesite. Su satisfacción, nuestro compromiso. ¿Quieres sacarte el carnet de conducir? En Autoescuela Marcos lo tienes fácil. Tenemos todos los permisos de conducción con los mejores precios. Permisos con todo tipo de motocicletas, coche, camión, tráiler y autobús. Ven a conocernos y disfruta además de tus tests online. Y si eres conductor profesional, en Autoescuela Marcos tenemos todos los cursos que necesitas para el desarrollo de tu profesión. Cursos CAP y ADR, tanto para la obtención como la renovación, todos los meses. Cursos bonificables para las empresas. Recuperación de puntos. Carretillas elevadoras. Autoescuela Marcos. Abad Sola 45, Gandía, 96-286-9878, info@autoescuelamarcos.com. Fontanería Baldo. Nos dedicamos a los servicios del hogar. Fontanería, albañilería, pintura, etc. Realizamos reformas de baños y cocinas. Instalaciones de gas. Financiamos hasta un año sin intereses. Exposición de más de 300 metros cuadrados ubicada en la avenida de Valencia 66, Gandía. Teléfono 96-295-1218. Contacto @fontaneriabaldo.com. Somos lo que estás buscando.
Martí Indumentària. Marquem la diferència. Proinveni. Venta, alquiler y reparación de herramientas y maquinaria para el sector de la construcción. Somos expertos en la reparación de toda clase de maquinaria de la construcción y obra pública. Trabajamos con las mejores marcas. Ikoki, Husqvarna y Ayerbe, entre otras. Proinveni. Con atención máxima a nuestros clientes profesionales. Atención personalizada. Polígono Industrial Almoines. Visita nuestra nueva página web. www.proinveni.com. Empresa desde 1995. Proinveni, patrocinador oficial del Unitspel Basket Gandía. Empresa de reformas y multiservicios con más de 20 años de experiencia. Convertimos sus proyectos en realidad con soluciones rápidas y eficientes, brindando atención personalizada y profesional desde el primer contacto hasta la finalización. Ofrecemos servicios integrales de mantenimiento, reparación y reforma del hogar. Además de colaborar con seguros del hogar, entidades financieras y comunidades de propietarios. Confíe en nosotros para hacer realidad sus ideas de forma cómoda y satisfactoria. Mifer Auto. Tu concesionario SEAT en la Safor te invita a visitar sus instalaciones, donde nuestros asesores te sacarán de dudas. Gasolina o diésel, híbrido o eléctrico. Ahora podrás elegir también tu Cupra y conduce a otro nivel. Mifer Auto. Comprometido con la movilidad, mantendrá a punto tu SEAT o Cupra porque somos taller oficial. Estamos donde siempre, en Gandía, Polígono Alcodar. Acércate y comprobarás todas las novedades, también en seminuevos. You pay me good, just...